El líder del Mundial, el francès Sébastien Ogier, ha encetat el shakedown i el gir a l'esquerra més famós del primer tas del Rally Catalunya Costa Daurada. Una delícia per als aficionats, que ha continuat amb un altre fort, el del finlandès Ott Tänak. I segurament la 13a cita amb seu central a Salou és la més segura de tota la història, perquè s'ha limitat l'accés al públic a tots els punts on existeixi una mínima dosi de perill d'accident. En qualsevol cas, l'espectacle està assegurat des d'avui fins diumenge a les 7 comarques de la demarcació de Tarragona que acullen la prova, entre elles el Tarragonès, l'Alt Camp i la Conca de Barberà. L'altre gran atractiu de la jornada matinal en Prius està la clàssica Chicane, a un quilòmetre de la meta i on els voluntaris del RAC no han deixat de tenir feina, recol·locant els pneumàtics desplaçats per la violència d'uns vehicles que han augmentat de potència respecte d'altres anys. Des de les 7 del matí, els apassionats del motor han agafat lloc a tocar del camí d'en Prius. Fins i tot hi ha gent que ha acampat, passant la nit a una zona agrícola que connecta per l'interior Salou i Vilaseca. I malgrat que entre cotxe i cotxe passen només un parell de minuts, el shakedown s'ha allargat tot el matí perquè els participants han completat diverses passades. Ara bé, cap d'elles comptabilitzarà per a la classificació general del Catalunya Costa Daurada. Per cert, que entre Oliveres el primer pas se l'han dut el càntabre de Hyundai Dani Sordo. 88 milions d'audiència televisiva internacional, 46 milions d'impacte econòmic i 140 participants a l'únic rally mix de tot el calendari. 19 trams, 10 d'ells amb variacions i 5 completament nous. Dissabte viurem la superespecial de Jaume I, un passeig que diumenge al migdia acollirà el podi dels guanyadors.